Hola, bon dia. No em coneixes de res, però he de donar-te un consell molt important. Si sempre has somiat en estudiar periodisme, que sàpigues que des de Luigi t'oferim la informació més completa i innovadora. Per això, Luigi posa a disposició de l'alumnat unes instal·lacions envejables, de referència, i dotades amb els últims equipaments tecnològics. Vols veure alguna de les activitats de les que podràs gaudir si t'animes a estudiar amb nosaltres? En una època d'immediatesa, on hi ha una clara sobreexposició de dades, es necessiten uns professionals que sàpiguen gestionar i interpretar diligentment la informació tan abundant que ens envolta. I aquesta funció tan rellevant per a la societat només la pot dur a terme un periodista. A més, no sols en 4 anys podràs arribar a convertir-te en un professional qualificat, sinó que estudiant només un curs més, tens l'opció d'aconseguir una altra titulació, ja sigui en comunicació audiovisual o en publicitat i relacions públiques. És a dir, en 5 cursos acadèmics podràs obtenir un doble títol universitari. Gaudir d'un ambient acollidor, tenir el teu abast de les instal·lacions més modernes, assistir a conferències impartides per figures reconegudes dins del món de la comunicació. Totes aquestes experiències i moltes més podràs viure si tries estudiar en aquesta universitat. Així que ja saps, si sempre has somiat en estudiar periodisme, Luigi és la teva millor opció. T'esperem!